Avui un vídeo que portarà merder. I és que aquests dies ens hem volcat tots amb la pagesia pels acords de Mercosur. Amb imatges com les que vam muntar davant d'Agricultura ens van guanyar a tots. Però dit això, abans, des d'Unió de Pagesos, ja hi va haver unes protestes que demanaven menys fauna. I fins i tot van veure les imatges d'un cabirol i un senglar penjats d'un pont. Més cosetes que no es veuen. A Tàrrega, fa uns dies, el govern i diferents comissions van acordar carregar-se diferents cepes. I què és això? Bàsicament, que es carregaran 2.000 hectàrees de protecció d'aus per a conrear-hi. I nosaltres ens preguntem, si tenim cada vegada menys gent que es dedica a la terra, si cada vegada costa més accedir a la terra, i en els últims 20 anys s'han perdut 100.000 hectàrees de conreu, digueu-me boig, però aquí hi ha alguna cosa que no quadra. I l'última per avui. Casualment, no direm pas que és per pressions, Catalunya ha abandonat uns plans que tenia pendents i obligats del 2008 i 2023 no per protegir una o dues, sinó 725 espècies que tenim en mal estat. Ja ho mirarem el 2030. I la pregunta que em vaig fent, això d'estimar i defensar la terra? Seguirem informant. Check!